La pilota valenciana. Els orígens. La pilota valenciana és l'esport més antic que es coneix a les nostres terres. Sempre s'ha dit que és el nostre esport autòcton. El seu origen pot estar a l'antiga Grècia. La primera notícia escrita del nostre lloc correspon a l'obra d'Homer, l'Odissea. Tan popular era el joc de pilota que a l'any 1391 es va prohibir jugar dins de la ciutat de València. Als segles XV i XVI s'alçaven trinquets en molts carrers. Alguns carrers encara conserven els noms com el Trinquet de Cavallers. Modalitats. Hi ha diverses modalitats per a jugar a la pilota, segons siga al trinquet o al carrer. Nosaltres parlarem del raspall o raspallot, que es pot jugar en els dos llocs. Regles de joc. Poden jugar des d'un a 3 jugadors per equip. És la modalitat més dura per la intensitat del joc. El joc s'inicia des del final del camp. Al carrer, la limitació del camp es senyala a terra amb una ratlla. El jugador de l'equip que té que traure bota la pilota, la colpeja i inicia la partida. Sempre trau el mateix equip fins a aconseguir un joc. La pilota pot donar els vots que siga. Es pot jugar a l'aire o per terra. El pilotari, per a jugar la pilota que va per terra, haurà de raspar amb la mà. El pilotari ha de protegir-se la mà amb didals per a que a l'hora de raspar no es llastime. El tanteig. La partida de pilota es divideix en jocs o tants. El sistema de puntuació d'un joc està constituït per 4 moments: 15, 30, val i joc. Cada vegada que la pilota passa la ratlla del fons sense ser tornada, es guanya un 15. Les partides de raspall es juguen a 5 jocs. Perdrà el 15. Qualsevol jugador que siga tocat o colpeja la pilota amb una part del cos que no siga la mà o l'avantbraç. Materials de joc: pilotes, guants i didals. Este és el material per a jugar a la pilota valenciana. Les pilotes poden ser de badana, de frontó i la més important, la de baqueta. És la reina al nostre esport. Com
Com arreglar-se la mà. Anem a arreglar-nos la mà per a jugar al raspall. Però anem a elaborar-lo amb material propi. Però per això necessitem esparadrap i cartó. Fem tires de cartó. Col·loquem les tires a les falanges per a protegir els dits. Cobrim la palma de la mà amb cartó i esparadrap. Així queda una mà arreglada per a jugar a la pilota valenciana. Com arreglar-se la mà. La baqueta se elabora artesanalmente. Paramos. Le das. ¿Cuándo? Vale. Cuando quieras. Col·loquem les tires